Crec que hem entrat molt bé al partit, hem tingut la possibilitat de fer els 2 gols, hem creat alguna cosa més durant la primera part, hem intentat minimitzar errors al màxim, era un partit que jo crec que la primera mitja hora l'hem entrat força bé i la segona part doncs, la idea era seguir el mateix, no? Minimitzar errors, que els cometessin ells, sí que a nivell de joc doncs, no hem combinat tot el que hauríem de combinar, no hem controlat tot el que hauríem d'haver controlat al partit i bueno, hem de saber jugar amb el resultat i en aquest cas, com més està sent habitual aquest any, no sabem jugar amb el resultat a favor i ens penalitzen. I avui ens ha tornat a passar, ens han penalitzat i crec que el resultat, ells han tingut molta empenta, però el resultat és immerescut per l'esforç que hem fet nosaltres. Ens hem anat ficant a poc en el partit, hem aconseguit fer un partit una miqueta més trabat per l'Adam, hem començat a guanyar segones accions i hem començat a trobar espais a l'hora de quan robàvem pilota, que ens estava costant molt sortir i treure la pilota dels espais on la recuperàvem. A partir d'aquí hem anat entrant, la segona part crec que hem sigut una miqueta més agressius, sense pilota, hem forçat molts més duels, hem forçat moltes més pilotes llargues i aquí ens hem trobat bastant més còmodes i al final doncs, hem seguit lluitant i creient i amb una acció de pilota aturada hem aconseguit l'empat. La veritat que contents per l'actitud de l'equip, sobretot per aixecar un 2-0 aquí al Feliu Codina, que no és mai fàcil. Comencem guanyant 2-0, ens posem per davant i bueno, com a altres setmanes, altres jornades, doncs ens fiquen un gol, ens posem nerviosos, juguem, sortim a la segona part amb 2-1 i bueno, ens fiquen el 2-2 al minut 88 i ahir és com a cada setmana. La setmana que ve Manacor, a veure què tal surt i tenim que sortir millor que aquesta setmana.